Pues a mi em diuen Jorge Ballà, el meu negoci, com podeu veure, és de roba textil i es diu Crevisa Modes. Pues esta botiga la va muntar ma mare l'any 77, en maio del 77 la va inaugurar i primer es dedicava a vendre llanes, entonces venia molt llanes perquè la gent pues, feia en casa, se'l feia ella. Després vengué teles, a retalls de teles, al pes, que entonces se'n venia també. I després, poquet a poquet, anava decantant-se a qüestió de roba de vestir, de tratges. Tocàvem també algo de cavaller, però al final ens hem dedicat més al tema de senyora. Després, ja ma mare ha anat a poc fent-se major, ha arribat l'edat de jubilació i com el negoci, gràcies a Déu, sempre ha anat bé, l'ha agarrat jo, l'ha continuat jo. El que més m'agrada a mi de la botiga és atendre la gent. I més que és gent del poble que te coneix i ja és com si fos una família. Ja són clients de tota la vida i estàs molt a gust. Darrere els mostradors és molt a gust. És una feina que m'agrada. Pues la idea de muntar este negoci, vos ho expliqué. Ma mare antigament, antes de tindre este negoci, tenia una botiga de comestibles, d'ultramarinos, de barrio, de tota la vida. Però vingué el moment que quan ficaren el Continente, l'antic Continente, després muntaren Mercadona, ja la gent ja anava a fer les compres grans als centres comercials grans i així venia les faltes. I ma mare, que tingué prou vista comercial, ja digué, això ja no interessa. I poquet a poquet, tinguent la botiga de comestibles, ja portava algo de roba de xiquets i per a les clientes i anava venent, anava agarrant-se en la robeta i al final deixar de cantó el que era la botiga de comestibles i ja es dedicar a la muntar directament de roba. La botiga, començàrem en la botiga molt més xicoteta, era a meitat de la casa, darrere era almacén, i tocàvem roba de dona i roba d'home. L'únic que passa és que ja pegaven xicoteta i al final ens interessava dedicar-nos més a la roba de dona perquè tot no ens cabia. Entonces preferíem especialitzar-nos més en la roba de dona i tindre de tot, de roba d'esport, de roba de vestit, perquè quan tens una senyora no se'n vagi mai de buit. La roba que nosaltres tenim és roba de qualitat. No és roba que puguem trobar en un comerç de xinos o en el mercat. La gent sap que és roba que val diners, però es nota la qualitat, es nota la confecció, es nota en tot. Entonces nosaltres tenim una bona clientela per això, perquè la gent sap el producte que tenim. Tenim pàgina de Facebook i sempre, igual en la temporada d'estiu que la temporada d'otoño i hivern, fiquem tots els nous productes perquè la gent, per almenys la gent més jove, perquè la gent major, potser el de Facebook no ho entén, però per almenys les filles, les netes, que puguen veure i dir, mira, iaia, mira, mama, mira, aquests modelets, i que puguen saber els productes que tenim. De fa molts anys, jo recordo que, almenys de l'any 96, que fem desfiles de modelos a benefici de l'Associació del Càncer i ne fèiem. Ara hem parat per la qüestió de la pandèmia, ja fa 2 temporades que no n'han fet, però sempre en fèiem sobre abril o això, la de la temporada de primavera-estiu i després per ara, per aquest temps, octubre-novembre, fèiem el d'otoño-hivern. Entonces, així en modelos, però els modelos eren gent del carrer, perquè la gent veguera que els modelos que tenim s'entren de categoria a gent normal, que no és precís que siguin modelos ni que siguin gent professional. Jo crec que el que aportem al poble de Sueca, jo crec que perquè com ens dediquem més que res a gent de mitjana edat en avant, perquè ja és
però només a la gent major ja li costa més desplaçar-se a centres comercials com ara a València, a Gandia, a Alzira. La gent prefereix tindre al poble i deixar els diners en el poble, comprar a la gent als negocis del poble. Jo el consell que donaria, si tinguera algun amic, algun conegut que volguera muntar un negoci, que antes de muntar res, que fera un bon estudi de mercat, a veure el tipus de negoci que vol muntar, com creu ell que evolucionaria en la zona i en el poble i en el puesto on vol muntar-lo. Perquè no és or tot el que relluís, vull dir jo, n'hi ha molt de gasto, moltes despeses i hi ha que anar en 4 ulls a l'hora de muntar un negoci. Arrima't, la veritat és que és una associació que està molt bé perquè ens uneix a tots els negocis de Sueca i a part fa molt per a que la gent, involucrar la gent per a que compren el poble de Sueca i no se'n vagi a fora a treure's diners fora del poble. Intenta que la gent del poble compri en els negocis locals.